Però com s'ha d'acut? Ara ho vaig a preguntar. No, un moment. Sí, t'haurem de substituir. No pot ser. Em substituiran? Després de dedicar-hi tants esforços, ara no ho podré fer. Ara no podré sortir. Et fa ràbia no poder-ho fer? Esclar que em fa ràbia. Tu què et sembla? Ai, vull sortir. Vull actuar. Au, ja està. Has guanyat tu, no et pots queixar. Deus estar content ara, no? Vine quan et trobis bé. Faràs el teu paper. Però és que... No passa res. Quan et trobis bé, tornes i fas el paper. Sí, és veritat. Moltes gràcies. Que no et trobes bé? Tu tampoc és que facis gaire bona cara. No pateixis. Jo estic bé. Doncs au. Es pot saber què et passa? Fa estona que et veig molt neguitós. Res. No em passa res. Té raó, però no sé què tinc. No sé per què estic tan inquiet. És veritat això que m'ha dit el mirall? És veritat que la bellesa del meu germà petit supera clarament la meva? Ostres, tu! No el trobes guapíssim, aquest noi que fa de príncep? Sí, i tant! Ja fa estona que me'l miro! Ja sóc aquí. Però que ho has vist, això? Aquest altre també és guapíssim! Ets el meu germà. Però veig que em defuges i no entenc per què. Hola, em pensava que havies tornat a casa. És que estic massa neguitosa per posar-me a dormir. I el medicament que m'he pres ja m'ha començat a fer efecte. Faràs el teu paper. Tu fes el que vulguis! Jo me'n vaig al bosc a tallar llenya. Doncs jo me'n vaig al riu a fer la bugada. Ho faig fatal. Tota l'estona tinc la sensació que parlo amb el professor Cujo i no hi ha manera de concentrar-me. I això, que ja ho sé, que ell no ho és, el professor. Escolta, qui em substitueix per fer el paper de la princesa de la poma? Ara ho veuràs. Oh! Qui surt d'aquesta poma? Està enverinada! I per això em diuen la princesa de la poma enverinada! Una princesa? Ai, quin príncep tan i tan formós! Però què és això? A qui se li ha acudit? No cridis que et sentiran. No sé què sembla aquesta princesa, quina vergonya! No és que tingui gaire dret a queixar-me, però... En Yuki era l'únic que se sabia el paper de la princesa de la poma enverinada. Trobo que s'ha tornat molt masculina la deessa principiant. Que estrany. Però quines coses de dir. Està estupenda. És amor, això? És el destí? Què és? La! Au, vine amb mi! No deixis la Himeka sola, ni un moment. On vas, Kirio? Ui, quan en Yuki surti d'escena li demanaré que ens canviem. Hola, ja et trobes bé? Més o menys. No has pas vist la Himeka? La Himeka? Li tocarà sortir aviat, però ara no sé on s'ha ficat. Potser ha anat al lavabo. Vaig a veure si la trobo.
Ostres, un quatrulls entre vestidors. Calla! No sóc un quatrulls entre vestidors, sóc en Kiryu Karasuma. I què vols, ara? Aquí només hi poden estar els que surten a la representació, ja ho saps. Kazune! On vas, ara? Oh, príncep meu! Què tens? Kiryu. Què et passa? Que fas aquesta cara? Ah! Què et passa? No pot ser. S'ha transformat. Ja ho entenc. Ha vingut perquè vol l'anell d'en Michiro. D'en Michiru? Ara que és un déu, la gent no el pot veure. És com si no hi fos. Per entrar a l'escenari jo també m'hauré de transformar. Però és que no pots, ja ho saps. Per una vegada, no passarà res. No ho facis! Ego, som déus. Espera't! Prepara't, Kiryu! Tu no t'hi fiquis! Déu del sol! Els he d'aturar. Sóc una deessa. Ah! Ostres, no tinc l'anell. Ai, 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 ai! Pobra de mi, sóc presonera de l'amor! Oh! Me l'han tret! Amb la disfressa! Kazune! Ah? No ho facis. Himeka! Sobretot no s'ha de transformar. Què tens? Què et passa? Karin, sisplau. L'has d'aturar. L'has d'aturar com sigui. Sisplau. Què et passa, tu, Himeka? No pateixis per mi, tranquil·la. L'única que pot aturar en Kazune ets tu. Karin, sisplau. Atura'l, sisplau.